noies, ho heu vist? És increïble. Què és tan increïble? Fixa-t'hi bé, són la capitana Yuri i en Mickey. Tens raó, és increïble. Ai, que us ho havia dit. És del tot espaterrant. No podia ser d'una altra manera. Els dos són pràcticament els millors del país. De debò? No m'estranya. Sí, i a més resulta que... Al final m'has pogut vèncer. Has millorat molt. No, encara no sóc prou bo. Encara no he arribat a la perfecció. Sí, però saps què? De vegades la imperfecció és la teva força. El teu vigor és el de la puresa. La teva espasa sempre té la força de la bondat. I sembla que avui aquesta força és més intensa. Potser és per la noia qui vas corregir aquell examen. Però què estàs dient? De totes maneres, no crec que la teva espasa estigui feta per lluitar. El jardí lluminós. Finale. Moltes gràcies. Aquest lloc s'assembla tant a aquell jardí. Prou, Xuxu, estigues quiet. Vaja, em sembla que t'estorbo aquí. És aquesta la melodia que tant buscava. Aquest és el mateix tema que la Jimemilla va tocar ahir al vespre, oi? Sí. És el jardí lluminós. La vam compondre la meva germana i jo quan érem uns nens. La vas compondre tu? Però si és una cançó molt coneguda. Encara ara tinc ben present la imatge de com la meva germana i jo tocàvem el piano com si fos un joc. I aquell jardí. Quan ella i jo tocàvem el piano, els nostres veïns i la gent del nostre voltant sempre quedaven bocabadats. Ah, sí? De manera que a aquella edat tots dos éreu uns genis. I ara, sempre que hi penso, m'adono que la meva felicitat es trobava tancada en aquell jardí. Però jo... Però tu què? Ho vaig destrossar tot. Em vaig destrossar la meva felicitat amb les meves pròpies mans. Un concert? Sí, serà dijous que ve. Tothom ens vindrà a veure, germaneta. Però és que a mi no m'agrada tocar davant de gent que no coneixem. Tots aquells desconeguts em fan molta por. No passarà res, de debò. Jo sempre seré al teu costat. L'únic que has de fer és tocar el piano amb mi, com fem sempre. No has pas de tenir por. Té el xarampió. Només ha de fer una setmana de repòs i tornarà a trobar-se bé. Vinga, Cuca, ja és hora que anem cap a l'auditori. Tothom ens espera. Ànim, fes-ho tan bé com puguis pel teu germà. Mickey! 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 Va fugir corrents de l'escenari i es va amagar fins que es va fer de dia. Des d'aleshores la teva germana no ha tornat a badar boca. No el va tocar mai més, el piano.
jo vaig trobar a faltar alguna cosa. Fins aleshores no m'havia donat de com m'arribava a agradar sentir la meva germana tocar el piano. I també de com m'estimava aquell jardí. I em sap greu perquè sé que per més que millori la meva tècnica, em serà impossible aconseguir l'harmonia que transmetia la meva germana quan tocava. Però igualment continuo tocant el piano i continuo intentant tocar de dia. Però ella n'és capaç. La Jimemilla pot comunicar aquella sonoritat. Pel que veig per tu, l'amor és realment sec. Per fi he aconseguit trobar la claror que buscava. M'ho imagino o això és una confessió d'amor? Què faràs ara, Jimemilla? Vinga, va, què en penses dels nois més joves que tu? Pensi que jo sóc la seva núvia, senyoreta Utena. Escolta, Jimemilla, podries deixar de dir-ho una punyetera vegada? Sóc la seva núvia, senyoreta Utena. És que és la meva obligació. Encara estic compromesa amb vostè. Oh, però què et passa? No es tracta de si estic d'acord o no que tu siguis la meva núvia. L'únic que et dic és que trobo una animalada que una noia normal i corrent sigui la núvia de ningú només perquè l'han guanyada en un duel. Un sistema com aquest que és capaç d'anul·lar el caràcter d'una persona em sembla menyspreable. Si la closca de l'ou no es trenca, el pollet morirà sense haver nascut. Nosaltres som el pollet. L'ou és el món. Si la closca de l'ou no es trenca, nosaltres morirem sense haver nascut. Trenquem la closca del món. Trenquem la closca del món per revolucionar el món. Es pot saber per què s'ha convocat aquesta reunió? No em sembla procedent. Que jo sàpiga no hem rebut cap carta de la fi del món. No, tens raó. Sempre que ens hem reunit ha estat per seguir les instruccions de les cartes i aquest cop no n'hem rebut cap. Però és que la reunió d'avui és molt urgent. Que sí, Miqui? Sí, és molt urgent. Perquè vull proposar que el Consell d'Estudiants es dissolgui. Massa precipitat. Escolteu, crec que és ridícul intentar guanyar la Jimemilla en un duel. Aquest tipus de coses no s'haurien de permetre, n'estic segur, creieu-me. Per més que s'obtingui un poder immens, un sistema que no valora gens l'existència de l'Anshi Jimemilla i que només la utilitza, és del tot inacceptable. L'amor canvia les persones, oi? Ja ho entenc. La noia a qui li corregies l'examen l'altre dia era justament ella, l'Anshi Jimemilla. A vegades, la joventut es converteix en una barrera que no permet veure el que desitgem en realitat. Però que no veieu que el que de veritat estem fent és destruir una cosa tan important com el respecte que mereix qualsevol persona? Nosaltres trenquem la closca del món. Per revolucionar el món. Hola. Que poc amistós. Surt del mig. La llibreta de partitures t'ha caigut. Què? Vols que tornem a tocar el piano junts? Què vols que et digui? Ara ja no confio en tu. A més, si en el fons no tens cap intenció de tornar a tocar el piano, què hi fas aquí? Que què hi faig aquí? Això és cosa meva, no trobes? A més, l'aula de música no serveix només per tocar el piano, oi, germanet? Bon dia, com estàs, Casuel? Bon dia, molt bé, gràcies. Bon dia, Miki Kaoru. Ho sabies que la teva germana és tan encisadora com tu? I també és una noia molt dolça. Hola, bon dia a tothom. Si alguna cosa és important per tu, quan la tinguis a les teves mans, protegeix-la amb totes les teves forces perquè ningú no te la prengui. Pensa que encara que el Consell d'Estudiants es dissolgui, sempre hi haurà altres persones interessades en la núvia de la Rosa. Només qui estigui promesa a ella podrà fer de la núvia el que li plagui. El que li plagui. El que li plagui.
Escolta, Jimemilla, quan vas començar a tocar el piano? Doncs, no ho sé. Vaig començar quan era molt petita i no me'n recordo gaire. De debò? Estic segur que quan eres petita eres una nena molt bonica, tan bonica com un àngel. La melodia de la meva germana era tan meravellosa. Aquesta vegada no tornaré a perdre-la. Ho prometo. T'agrada tocar el piano? Sí. Per cert, tocaràs una altra vegada per mi? Si la senyoreta Utena ho troba bé. Què et sembla demà? Si la senyoreta Utena ho troba bé. Que necessites el permís de la Tenjo per fer qualsevol cosa? És clar que sí, perquè sóc la núvia de la Rosa. Aleshores, si la Utena et demanés que deixessis de tocar el piano, ho faries? Per descomptat. La persona a qui estic promesa pot fer amb mi el que vulgui. Eh? Només qui estigui promesa ella podrà fer de la núvia de la Rosa el que li plagui. Si alguna cosa és important per tu, quan la tinguis a les teves mans, protegeix-la amb totes les teves forces perquè ningú te la prengui. Sempre hi haurà altres persones interessades en la núvia de la Rosa. No et preocupis per res, jo protegiré la teva melodia. Moltes gràcies. On el tens, l'examen de recuperació? La setmana que ve, però no tindré cap problema gràcies a les classes de reforç que estic fent. I qui et fa les classes de recuperació? És en Miqui! Hola, Miqui! Guapíssim! Mireu, que guapo! S'ha aturat? Hola! Si busques la Jimemilla, em penso que és a l'hivernacle. Hola, no, avui he vingut per parlar amb tu, Tenjo. Mireu, per tu pots saber les funcions lineals, les equacions simultànies. Què? És ell qui et dona classes? Avui t'estaré esperant després de les classes al Coliseu dels Duels. Avui t'estaré esperant. Mira, contempla aquest immens oceà. Ha navegat pels 7 mars amb un centenar d'homes. Sóc un pirata. Els tresors més valuosos de la terra són ara a les meves mans. Ja ho entenc, però, capità. Per què al cofre dels tresors del capità hi falta l'única cosa que desitja de debò, capità? El que desitjo de debò, dius? Justa. Potser és per això que no van deixar de ser un capità pirata, oi, capità? El que desitjo de debò, has dit? Sí, capità. He dit això. Què desitja, en realitat? El que desitjo de debò és... Oh, capità, tenim un forat al fons del vaixell. Glu, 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 glu. Monkey,
Malgrat tot, al final hem arribat a aquest extrem, Mickey. En efecte, aconseguiré recuperar aquella música, costi el que costi. Per això necessito tenir la núvia. Llàstima, quedes més bé quan estàs assegut davant del piano. I estic d'acord. O roses del noble castell. Pel poder de Déus que dorm al meu cor, escolta les meves paraules i mostra'ns. El poder per revolucionar el món! Et juro que la núvia de la Rosa serà meva. Encara que per fer-ho hagi de ferir-te. T'agrada tocar el piano? Sí. Costi el que costi, serà meva. És fort. És molt hàbil. Ja m'ho esperava d'algú que ha vençut 2 vegades en Sayonji. Ets molt hàbil. Sí, moltes gràcies. Però la melodia de la núvia acabarà a les meves mans. I la vols aconseguir d'aquesta manera? La persona a qui estic promesa podrà fer de mi el que vulgui. M'ho diuen els seus ulls. Ho sé, ella vol ser lliure. Et protegiré. Protegiré la teva bella melodia, Hinamiya. En guàrdia! Oh! Enrere! No permetré que em guanyis, perquè ara sí que ella creu en mi. Ara és el moment, senyoreta Utena, guanyi! Ara deus estar ben satisfet, oi? Per què ningú no vol ser la claror que necessita la meva ànima? Per què? Gràcies per ajudar-me. Voldràs tornar a donar-me classes? Ostres, tu, de debò que sabies tocar el piano? Fins i tot jo me'n sortiria millor. Suposo que no he tingut mai talent i tampoc hi posava gens d'interès. Aleshores, per què tocaves? Doncs mira, quan era molt petita, un noi que vivia molt a prop meu m'enviava cartes d'amor i sempre hi posava que li agradava com tocava el piano. Carai! Però se n'havia fet una idea equivocada de mi i fins i tot em va fer creure que ho feia bé. Com que sempre tocava amb el meu germà, la gent sovint es confonia. No sabien distingir quin dels dos era el que tocava bé. Tothom es va pensar que jo també en sabia. El meu germà sempre ha estat un geni i per més malament que toqués, ho sabia dissimular. Però el dia del concert de piano li va pujar la febre i tot es va acabar. Aquell dia em vaig adonar que tota sola no me'n sortiria. El teu germà és encantador, de debò. Sí, sí que ho és. És veritat això que diu? Preguntes massa. Mickey. Vas tenir sort que em vaig distreure, però la propera vegada no penso perdre. Valga'm Déu. Missing, for a kissing
美が最近誰かに命を狙われてるらしいんだ。まあ大変。まあ大変じゃないよ。事件には動物が絡んでるってことで君に犯人の容疑がかかってるみたいだぞ。でもウテナ様、ナナミさんアバルーマと楽しそうに遊んでますよ。遊んでんじゃなくて逃げてるんだよ。まあ大変。次回少女革命ウテナ、ナナミ様ご用心。絶対運命目視録。